Sí. Bueno, bona nit a tots. Avui una miqueta de silenci, que anem a començar, penso que un dels actes més importants, sobretot al començament de l'exercici. Bé, esta vesprà, com sabeu, hem tingut l'elecció de la nostra fallera major infantil i del nostre president infantil. Ells, esta nit, és el seu primer acte oficial i estan així representant a la Comissió Infantil i esperant a veure qui serà la nostra fallera major. Així que el primer aplaudiment, així de benvinguda per a ells. I ara anem a fer la presentació de les candidatures a fallera major de la nostra comissió. Així que anem a apagar la llum una miqueta i presteu atenció a la pantalla. Candidata María Amparo, periodista Cabrera. Thank you.
de Ruth, la nit de Ruth, diu, perdó, la vesprada de Ruth i el president infantil, Pablo, ja els tenim per primera vegada els quatre així junts, i jo crec que se mereixen el primer fort aplaudiment. Els nostres quatre representants per la presentació.